Carolina Carreras és una artesana que crea cosmètics i sabons naturals. S'hi dedica des de fa 10 anys i ven els seus productes a través d'hotels de qualitat o botigues especialitzades, també a Mallorca. Però de moment no empra internet per comercialitzar-los, un repte que vol començar a afrontar a partir del curs que està fent el Centre Artesanal d'Esmercadal. Per desconeixement i també per temps, una mica per tot. Però la idea també és poder aprendre d'aquest tema. En canvi, en Josep Antoni i la seva sòcia sí que es promocionen per internet per vendre els seus productes de composició floral, però reconeix que tota ajuda és benvinguda per ampliar la xarxa de clients. Nous coneixements, noves oportunitats per treure els productes ja a nivell nacional o internacional, ja que veiem que el producte a Menorca sí que agrada, però volen créixer. Una formació que, combinant la part conceptual amb casos pràctics reals, intenta respondre a les necessitats de cada negoci i cercar el valor afegit aprofitant també la marca Menorca. Sobretot el turisme, doncs és un dels elements que, sens dubte, quan ve aquí, l'interessa més, perquè va vinculat a aquesta reserva de la marca Biosfera, a tot aquest plantejament que està fent el Consell Insular del Made in Menorca. El curs forma part dels 6 seminaris empresarials que organitza el Consell de Menorca adreçats a petits productors.